Arnau Pina Poderem. Avui comencem la campanya política més gran que s'ha fet mai a Europa, amb 100.000 voluntaris que arribaran a totes les cases. Una campanya festiva, il·lusionant i decidida, que implica tota la ciutadania en la construcció d'un país nou, d'un nou estat democràtic. El Tribunal Constitucional Espanyol ens ha mostrat la seva total dependència del poder executiu i ha posat en evidència el poc respecte que els poders polítics públics espanyols tenen per les regles democràtiques. I encara més important, ha quedat clar que no ens trobem davant d'un problema jurídic, que el que hi ha sobre la taula és un conflicte polític. Així doncs, just avui, decidim posar en marxa aquesta campanya que ens ha de portar fins a les urnes el proper dia 9 de novembre. Som davant de la gran oportunitat històrica per començar units un nou país. És la gran oportunitat per resoldre els problemes nacionals i socials que patim i assegurar-nos un país millor per a tothom. Per aconseguir-ho, iniciem la campanya unitària Ara és l'hora. Votar és democràcia i el dia 9 de novembre votarem i guanyarem. Visca la terra! Lliure! El Ferri? Gerard se n'acaba d'anar. Thank you.
aquí donem per acabat l'acte d'ara és l'hora. Esteu preparats per aquestes setmanes que venen? El 9 de novembre votarem i guanyarem. Ara passarem la paraula a Lluís Flores, mestre nascut a Gandia, al País Valencià i resident a Reus. És que s'ha acabat. Dir-vos a tots, més o menys, Reu, el Tribunal Inquisitorial de la Constitució ha declarat que aquest decret està suspès i no ens queda un altre que la desobediència. D'acord? O sigui, aquest procés l'ha començat el poble l'ha